Bon vespre, benvinguts, soc el Llucià Ferrer. Estic molt content de ser aquí, d'acompanyar-vos, evidentment, avui a Igualada, d'aquesta banda, que són molt bons. Demano un aplaudiment per The Serial Medler! Aquest és el protagonista de la nit. La propera vegada porta'm el vermutet, tio, que aquí estarem molt sexy, no, Trabajos invisibles de Santa Peña. Estem molt contents de rebre aquest premi i només nosaltres l'única cosa que volíem dir recollint el premi era que, ja que tenim aquest altaveu, donar suport a la manifestació que està venint ara mateix a Barcelona per la regulació dels lloguers. El Premi Zoom a Igualtat de Gènere és per Selección F de clandestinas a campeonas de Radio Televisión Española. Que ellas se acuerdan de ellas, que las invisibles y las que su situación personal no les permite ir más adelante o ir a la lucha también están, porque están en las historias que nos cuentan las que sí llegaron. Así que por ellas también pues es este premio. Bé, Premi d'Honor, Santi Millán, per la seva aportació al món audiovisual de l'entreteniment, que li dona un bagatge per seguir triomfant en tots els reptes que li ofereix el futur. S'està tapant així, veig el Santi que s'està perquè fa molta vergonya, però mira, veurem un vídeo i veurem la teva... Amb el vídeo sí que t'entrarà vergonya, tio, ja veuràs, veiem-lo. Tu ets el director? Sí. O com a mínim això posa, als títols de crèdit. Si en alguna professió el passat no té cap mena de... és en aquesta. Vull dir, el que vas fer no importa, cada dia és començar de zero. I jo és la sensació que tinc de que estic començant, així que us ho agraeixo. Nos hacemos mayores, si te dan un premio así te estás haciendo mayor. Bueno, te haces mayor siempre. El Premi d'Honor del Zoom d'Igualada és per una periodista d'una gran trajectòria professional, en dono fe. Tenir aquest Zoom d'honor estant encara amb ganes d'aprendre de persones anònimes que expliquen històries que necessitem que la societat conegui, doncs és una sort. No sé quan llarga o curta serà la trajectòria, perquè no podem dir mai quan serà i què aconseguiràs fer, però reconeixements com aquests fan que pensis que has encertat en l'ofici d'aprendre a través dels altres i de donar servei a la societat, que falta ens fa. They took the credit for your second symphony. They written by machine and no technology. And now I understand the promise that you see. El guanyador del Premi Dial Catalunya al millor format en català és per Històries de primària, 3CAT i un 6. Gràcies a Televisió de Catalunya, a TV3, per apostar en un format complicat, difícil, i per situar-lo en prime time, per fer televisió pública i per fer televisió de qualitat. El Premi Zoom, el millor programa d'informatius, és per Sense ficció, allà on fa més mal, de 3CAT. Ens poden parlar de fatiga informativa, ens poden dir que de vegades els temes són durs, però aquests dos documentals, La fugida i Allà on fa més mal, demostra que el públic és empàtic amb el patiment de l'altre. Com deia abans la Mònica, amb el món que se'ns presenta necessitem documentals com aquests. Molt bona nit, benvinguts, muy buenas noches. ¿Cómo estáis? Bienvenidos a la 22ª Gala de Premios. And the Zooms goes to... Entran en el campo, pero son diferentes, no son jugadores comunes. F de clandestinas a campeonas de Radio Televisión Española. Si abans parlàvem de que les televisions públiques hem de fer un servei social, és evidentíssim que també hem de fer una aposta per l'esport i que Ràdio Televisió Espanyola ho tenim claríssim. Tenim el canal Teledeporte i una gran aposta també per l'esport femení. Has vingut amb cotxe? Sí, esclar. Has vingut amb bici, cabrón. Sí, esclar. El Premi Zoom, el millor programa, és per Megamix Brutal de Producciones del Barrio, 3CAT i Radio Televisió Espanyola. Moltíssima gent que ha fet possible aquest projecte, o sigui, al final el director està allà per decidir coses, però la feina és completament coral i mai es diu suficientment, o sigui, és una passada. O sigui, vull dir que la feina d'equip és el dur, és el present, ho és tot. O sigui que un homenatge a l'equip que moltes vegades no ve a les gales ni surt en aquest tipus de situacions com més festives, però és la gent que curra allà cada dia. Dame más gasolina, ya le encanta la gasolina. Moment. Això és una merda. I per demostrar que l'entreteniment també pot ser intel·ligent i divertit, el premi és per...
Bienvenidos y bienvenidas al consultorio de Berto. Recordad que la mecánica aquí va a ser muy sencilla. Vosotros preguntáis lo que queráis y yo responderé lo que me dé la gana. Agrair i compartir aquest premi amb tota la gent que ho ha fet possible, l'increïble equip del programa, a tota la gent del Terrat, a Movistar Plus, a Movistar La Liga, a Movistar Liga de Campeones, a Movistar Cinema d'Acció, a Movistar Fibra Mòbil i tots els... a Movistar en general. Una ficció excel·lent en tots els àmbits. El Premi Zoom a la millor sèrie de ficció és per Rapa, de Movistar Plus en col·laboració amb Port Cabo. El dato del productor. Sí, hombre, no te jodes. El reparto con esos actores monumentales como son Javier, Mónica, Darío y todo el mogollón, el plantel bestial de actores y actrices que pasaron por la serie, por las 3 temporadas y que fueron muy espectaculares. El Premi Zoom a la millor TV Movie de ficció és per The Divine Madness of Alda Merini, de Rai i Gian Vigo, Italia. Io mi guadagno palla a il giorno. Il giorno delle arti così Yo soy aquí en nombre de la producción italiana de RAI, la emittente televisiva nacional pública de Italia, y desde las productrices Fania Petrocchi de RAI y Elda Ferri, ganadora del Oscar por La vida es bella de Roberto Benigni. I hem acabat, ja està això, Però sí que demà... Sí, home, s'ha fet curtet, ja ho sé. I will survive, oh, as long as I know how to know, I know I'm still alive. I got all my love to give, and I got all my love to give, and I will survive, I will survive. Mi destino es el que